sentit, jo vull parlar del grup parlamentari Compromís. Ja sabeu que el bloc, en les eleccions autonòmiques, ens presentem sota la coalició anomenada Compromís. Portem 4 anys de faena i és important dir-ho, En 4 anys, 4 diputats que tenim, 4 diputats només, han presentat més propostes que la resta dels partits polítics junts. Atenció a això, Junts. 4 diputats. Totes propostes relacionades amb el benestar, amb la sanitat, amb les persones majors, amb millorar les comunicacions. I aquí la Marina ho sabem bé, Jo soc de Dènia. Sabem el que és no tindre un tren, saber el que és pagar peatge per haver de fer qualsevol gestió fora de la nostra comarca. Fer uns rics arestos del mar. En infraestructures sanitàries sota mínims. Tenim el sud de la comarca que s'ha de desplaçar al nord, a Dènia, per qualsevol problema que tinguin els seus familiars. Ho sabem perfectament. El treball de Compromís ha anat sempre enfocat a solventar aquests problemes, a arribar la sanitat, a arribar el benestar, a arribar l'educació a les persones. Què diguem des de Compromís? Doncs que hem de fer front a aquesta crisi econòmica. En quin sentit? En el sentit de no fer pagar la crisi econòmica a aquells que no han provocat aquesta crisi. I què diguem? Que aquells que s'estan demostrant incapaços de solucionar els problemes de dia a dia de les persones tampoc seran capaços de fer-ho a partir del 23 de maig. Abans que res, volia fer un esment especial a l'equip que m'acompanya a la llista, que és d'agrair i és satisfactori veure que encara hi ha gent, després de veure la colla de rapinyaires i de corruptes i de lladres que han fet que la política estigui en el tercer lloc de problemes per a la gent del poble. Encara que això sigui així, encara hi ha gent que fa un pas endavant i vol treballar pel seu poble. Volia fer-vos una reflexió que he fet jo, que suposo que s'haureu de donar compte, que és la política que està portant a nivell autonòmic el PP, es basa pràcticament en 4 punts. Imatge i propaganda, tot és imatge i tot és propaganda, les despeses de cara a la galeria, fetes aquestes despeses en diners que no són d'ells, que són nostres, la xarxa clientelar, que es basa en contractar a tots els amics de totes les famílies i en molts assessors, i en el control dels mitjans de comunicació. Aquestes 4 coses, que sembla que queden lluny, perquè són de València, es poden aplicar perfectament a la política municipal, a nivell municipal, però es pot aplicar. Jo crec que és una política que tot el Partit Popular aplica, estiga manant quan estiga manant. I això és el que oferim. El que oferirem és treball per Pedreguer i il·lusió pel futur. El que ofereixen ells ja ho han deixat clar, per què volen guanyar. Volen guanyar a Pedreguer per ajudar a que Opaco Camps guanya a València, per ajudar a que Rajoy guanya a Espanya. O sigui que ells van a treballar, i ho tenen així de clar, per tal de que Rajoy guanya les eleccions del 2012. Nosaltres no, nosaltres anem a treballar per Pedreguer i amb il·lusió per futur.